tots i benvinguts de nou al meu blog. Avui parlaré d'una cosa que va passar fa unes setmanes i és una proposta que es va aprovar per ensenyar religió islàmica a les escoles. Hi ha una cosa que sobta, que crida l'atenció, i és com un cert sector de l'esquerra celebra una cosa així. Tots estareu d'acord amb mi que la religió, especialment ensenyar religió, és una cosa conservadora, si no directament tradicionalista. I per tant, que l'esquerra, que s'aposa que és progressista, celebra una cosa així, doncs, com a mínim t'està indicant que hi ha alguna cosa que en els seus pressupòsits ètics falla. Per exemple, el comentari de la Gala Pin, que diu molt contenta amb aquesta mesura que és una reivindicació de les comunitats islàmiques des de fa temps. Pensar que no implementar-la és una qüestió de laïcitat, perpetua els privilegis de l'Església Catòlica presents. El dret a la llibertat religiosa és un dret humà fonamental. Això en realitat no sorprèn gaire si som conscients que estem parlant d'una esquerra postmoderna que està completament imbuïda per la lògica de la identitat, la política de la identitat i la lògica de la diferenciació. És per això que la crítica que li fa Najat al-Hazmi, o sigui, jo no faré la crítica amb les meves paraules, sinó que a partir del comentari que li fa l'escriptor Najat al-Hazmi és ben interessant, ben punyent i exactament destaca els elements contradictoris. Fixeu-vos el que diu. Hola, Gala. Qui ensenyarà islam a les escoles? De quina branca serà? Sunnita, xiïta, salafista? Si és sunnita, de quina escola interpretativa? Els alumnes se'ls transmetrà el primer pilar d'aquesta religió que diu que només hi ha un Déu i la resta de confessions són mentida? Que els musulmans són millors per ser seguidors de l'única religió veritable? S'ensenyarà que Mahoma es va passar una nit volant damunt d'un cavall alat? A les escoles públiques es podrà explicar que els no musulmans estan condemnats a l'infern o que l'homosexualitat és haram, prohibida? O que les dones són inferiors als homes? O que el sexe fora del matrimoni serà castigat amb el foc etern? Qui són les comunitats islàmiques? Hi ha un cens de musulmans? Els representants d'aquestes comunitats? Qui els ha triat? Com acaba tot això amb els privilegis de l'Església Catòlica? Evidentment, d'aquestes preguntes que planteja ella molt encertadament, es deriven dues coses. La primera, sense pretendre estendre'm gaire, és la construcció de l'alteritat de l'altre. La recreació que fem d'un grup pressuposat, homogeni, inequívoc i sense diferenciació interna. Hem construït la imatge del musulmà igual com tindríem la imatge del negre o l'indi o el jueu. I d'aquí el que fem és adscriure els individus que pressuposem membres d'aquesta comunitat a les característiques que considerem inequívoques, com dic, que considerem homogènies i que considerem essencials d'aquesta comunitat. Però hi ha una altra cosa més interessant, i que és la qüestió de política pràctica, i és que si volem respondre a les preguntes que ella fa, o sigui, qui ensenyarà religió, quina religió s'ensenyarà, això només ho pot respondre, només pot donar resposta al poder públic, l'Estat. Què vol dir això? Doncs que l'Estat estarà definint els paràmetres religiosos, diguem-ne, estarà dient qui és un bon musulmà i qui no és un bon musulmà. Vist a la inversa, la religió està condicionant el discurs públic. Per tant, el que hi ha és, evidentment, un trencament d'un dels principis fonamentals de l'esquerra que ve de la Il·lustració i de la Revolució Francesa, que és la neutralitat de l'espai públic, la laïcitat i l'universalitat dels valors de la ciutadania. Aquest trencament, per tant, el que porta és que jo com a professor, diguem-ne, o l'escola pública com a institució, acabi actuant conforme als preceptes del teu Déu en particular. Ja no hi ha universalitat, ja no hi ha neutralitat. I per tant, com podeu entendre, aquest és un problema si el que volem és construir una societat democràtica de lliures i iguals.